L'alcalde de Vinaròs, Jordi Romeu, i el conseller de Medi Ambient, Aigua, Urbanisme i Habitatge, José Ramón García Antón, signaran en breu un conveni de col·laboració per tal de promocionar l'habitatge de protecció pública a la localitat. En aquest sentit, ambdues administracions tractaran d'analitzar i fer realitat les necessitats existents en el municipi. El regidor d'Urbanisme de Vinaròs, Javier Balada, s'ha mostrat satisfet amb aquesta iniciativa. Pensem que és molt interessant perquè, ja dic, per una part soluciona o aclara les necessitats d'UBPO de cada municipi i per l'altra part soluciona un problema grave que teníem, eren els terrenos de patrimoni públic, perquè no estava ben clar on podien anar destinats el fons d'estos terrenos. D'altra banda, el mateix Balada ha anunciat que, com estava previst, les obres de remodelació de la plaça Sant Valent començaran el proper dilluns. Està previst que aquests treballs finalitzen a l'octubre. El dilluns es comencen les obres, com vam dir en el seu moment, de la plaça Sant Valent. Avui han estat replantejant el que serà la remodelació, que ja és una de les últimes obres que ens queda per la remodelació del centre urbano de Vinaròs, el centre comercial, i les obres aquestes tindran una duració de 6 a 8 setmanes. En teoria són 6, però nosaltres preferim 18 setmanes. També a l'octubre, segons han anunciat des de l'equip de govern, s'obrirà al públic l'aparcament soterrat del Passeig.